El canal Terres de l'Ebre ha recuperat aquest cap de setmana amb gran èxit de participació la 34ena Festa del Vi. Per parlar d'aquesta celebració i molts altres temes d'actualitat terraltina, avui comptem amb l'alcalde de Gandesa, Carles Luz. Música Bona tarda, senyor Luz. Enhorabona per haver pogut recuperar aquesta festa tan emblemàtica. Quina valoració en faria d'aquest cap de setmana llarg, perquè es va allargar un dia més, aprofitant la festivitat de tots sants? Bueno la veritat, molt bé, no? Eh, les xifres parlen per si... per elles mateixes. Hem tingut un flux de gent molt important durant aquests dies eh, del pont, podríem dir, de tots sants, i la veritat és que hem tingut un èxit rotund, no? hem tornat en aquelles xifres, en aquella participació d'abans de, de la Covid, per tant, podem parlar d'una festa més que consolidada i una acceptació per part del públic d'estos vins de la terra alta. La gent també tenia ganes no? de, de que hi hagués aquesta celebració? Sí, la veritat que sí, això s'ha notat molt, la gent tenia ganes de tornar té ganes de tornar a participar, de tornar a sortir al carrer, i quan realment aquests eh, events que s'estan organitzant, en aquest cas que s'organitza Gandesa, eh, s'ha tornat, sort que hem pogut tornar a organitzar-ho, veus l'acceptació que hi ha, per tant, estem més que contents i satisfets d'aquestes xifres no, de gent. I a part d'aquesta mostra de vi, que seria la, la part, el gruix més important de la festa, també s'ha pogut recuperar celebracions tan emblemàtiques com la nit de les garnatges i, la, i el popular dinar de la clotxa, no? Sí, eh, durant el cap de setmana vam començar la nit de les garnatges, bueno, la inauguració i la nit de, de les garnatges, la mostra de vins durant aquests tres dies, la clotxa, el diumenge i després diferents actes que s'han anat pivotant a l'entorn no? durant aquest cap de setmana, que han sigut el tas d'art, han sigut activitats més per als més petits perquè han detectat també un creixement de famílies en els seus fills. per tant, donem l'oportunitat perquè puguen estar fent activitats i els pares puguer degustar el vi i les jornades professionals que s'han fet durant tota la setmana. Al final pues, estem parlant d'un gruix d'unes 15.000 persones que han participat a tots aquests events que hem anat organitzant i la veritat que, com bé dèiem, no? de dir, quan realment veus que la gent participa, pues, veus que això es consolida i veus que hi ha acceptació, pues, estàs més que content. I el pregoner d'enguany ha sigut l'escriptor Màrius Serra, no? Sí, la veritat és que, a més, va ser, va ser un gentleman, per dir-ho d'alguna manera, per poder Descriure lo bé que va anar va ser el Mario Serra, va venir el divendres a, a, la, a la inauguració que va, va, va constar de dos parts. No? Una és la inauguració pròpiament dita de lo que és la, la festa del vi i l'altra va ser la presentació d'este vídeo promocional de la ruta del vi de l'enoturisme a la Terra Alta. Van ser dos, dos actes molt potents i que han tingut una repercussió molt important. I veig, com comentaves, aquestes eh activitats paral·lel, bueno, paral·leles al costat, no seria el el tast el riu, no, perdó, el tast d'art. En què en què ha consistit exactament? Bueno, al final es barrejar la música, es barrejar l'art i es barrejar el vi, no? Fer un maridatge. Eh Gandesa és un municipi que té molts artistes que que bueno, fan des de pintura al carrer, pintura a quadre, i diferents figures d'art, i el que vam voler va ser aglutinar-los a tots, combinar-ho amb música i, a més a més, pues, maridar aquella música, aquella obra d'art, en un vi. Se van fer dues sessions, una el dissabte al matí i l'altra el dissabte a la tarda. A les dues va vigué, ja era aforament limitat, però va estar les entrades exaurides, gent que es va quedar al carrer que no va poder, malauradament, poder participar. I la veritat que és un acte que va anar, va anar molt bé, perquè al final és aquella exposició, però a més a més li fiques música i a més a més li fiques el dins del marc de la mostra de vins de la Terra Alta. Dins del marc cultural no? que ocupa el vi també en la nostra cultura, per tant entenc que aquesta activitat la repetireu l'any que ve. També. Sí, segur que sí, perquè ha sigut tot un èxit i entenem que les coses que realment funcionen les hem de repetir. La Terra Alta fa molts anys que s'està intentant posicionar en aquest mercat no, de l'etnoturisme eh, i molts cellers, molta gent hi ja està treballant per anar cap a aquest punt, però això contrasta amb la llau de projectes eòlics que, que pateix el territori. Eh, just la setmana passada el govern aprovava la modificació del decret de la llei d'energies de, renovables. Com creu? creu que aquest decret servirà per aturar la massificació? Bueno, sí que és veritat de que en la primera part de la, de la teva pregunta sí que hem de destacar el que és les activitats i tots els actius que té la comarca de la Terra Alta, aquest creixement que, que hem notat des d'aquests de, anys. Fa molt temps que s'està fent una bona política de promoció a través de la Via Verda, a través del paisatge, a través de tots aquells elements, com ara l'oví, l'oli, i també podríem parlar del sector agrari en general, no? i combinar-ho, no? Jo que parlàvem abans del maridatge, no? i combinar-ho en aquests municipis que tenim en un potencial eh, patrimonial. Per tant, barrejar i maridar tot això ens, ens ha posicionat pues, a un mercat que està creixent, que abans també ho apuntàvem, no? de dir, famílies que ens venen a visitar. Les estades a la Terra Alta han anat creixent, han passat d'estades, doncs, podríem dir, d'un dia a passar estades de més d'un dia que, que estan disfrutant i gaudint de tots aquests actius que tenim. I, clar, paral·lelament, la Terra Alta, com bé coneixeu històricament, doncs, ha sigut una de les comarques que més ha patit la implantació eòlica. Avui ja estem parlant de 160 aerogeneradors que estan funcionant, ara en breu n'hi ficaran 14 més en funcionament, i a més és tallau de projectes que, que ens han vingut a la Terra Alta en general, no? no només eòlic sinó també fotovoltaic. Sí que és veritat que teníem un decret 2019 que sí que regula en certa manera el de era la implantació i, tenien, i donaven molta força a la voluntat dels ajuntaments, no? que els ajuntaments poguessin dir la nostra. La mostra està que fins al setembre del 2019 tots aquells ajuntaments que van dir que no no es van fer aquells projectes o no se'ls va donar viabilitat. Des de llavors, suposo que pel neguit que té el govern de la Generalitat perquè han de complir uns objectius i perquè ha vingut algun conseller que ha tingut pues, una mentalitat molt ecològica per tirar endavant projectes on sigui i com sigui pues, ha provocat aquest allau de projectes. Avui hem de parar molt compte. La Terralta és una comarca que està, té una implantació eòlica molt important, és a dir, estem parlant de massificació. Per tant, els projectes avui s'han de valorar i, i s'ha veu al territori s'ha de donar veu als ajuntaments, que realment al final és l'ajuntament qui té la veu del poble per poder defensar aquests eh, projectes. Jo mateix, eh, com, a, com a alcalde, estem lluitant perquè no es tiri endavant, tot i que la comissió mediambiental va donar viabilitat al projecte Tramuntana 5, estem lluitant perquè això, eh, això acabo sent només paper banyat, eh, que no s'acabo materialitzant, perquè aquest projecte, aquesta implantació eòlica, estem parlant de que va projectada a una zona que podríem dir que l'activitat agrícola és al 100%, que està just entre un jaciment que és l'Ocoi del Moro, que és un vecin que és d'interès nacional, i les xarres de pàndols i cavalls, en un mosaic agrícola extraordinari. Per tant, hem de continuar lluitant. Malauradament, avui els ajuntaments de la comarca lateral hem de continuar lluitant contra aquesta massificació. Per tant, quins mecanismes creu que fan falta per donar aquest paper, no, que més poder, potser els ajuntaments podríem dir a l'hora de decidir on s'implanten aquests projectes? Bé, bueno, jo entenc que els ajuntaments han eh, de tornar a recuperar aquella força que teníem en el decret del 2019. Els ajuntaments teníem una força que ens, ens preguntava i podríem presentar al·legacions i quan presentàvem al·legacions i presentàvem un rebuig eh, clar i unànim contra aquell parc eòlic, eh, doncs no tiràvem davant. El que no pot ser és que si l'Ajuntament de Gandesa, i fico l'exemple del Tramuntana 5, si l'Ajuntament de Gandesa té una, un acord eh, aprovat per unanimitat que diu que no vol més parcs eòlics, ho diem ara, ho vam dir fa quatre anys, ho tornem a dir ara, eh, per unanimitat rebutgem aquest parc eòlic, no pot ser que la Generalitat li doni viabilitat en contra de l'Ajuntament de Gandesa i el municipi de Gandesa. I hi ha algun altre projecte que també estigui en previsió ara mateix? Tenim, a mira, podríem dir que tenim una mica les dues cares de la moneda, no? Tenim este parc eòlic que no volem i tenim un parc fotovoltaic d'una empresa d'una empresa del territori eh, ubicada al municipi de Gandesa que ha proposat un parc fotovoltaic d'una superfície de 2 hectàrees que generarà electricitat per autoconsum a les empreses del polígon industrial. Aquest és el model que volem. És un model que és de territori, que genera ocupació, que genera feina al territori, en gent del territori i que, a més a més, està bastint a les empreses del polígon. Aquest és el model. Aquest és un de, de, dels clars exemples que, que nosaltres sí que volem, que l'Ajuntament de Candesa li ha donat viabilitat i ha votat, bueno, ha votat, ha donat viabilitat en aquesta ponència perquè voten favorablement, així ha sigut, per a que tiro endavant aquest projecte de fotovoltaic i malauradament a l'altre costat tenim l'exemple del parc eh, eòlic, que és el que no volem. Precisament, com ha comentat, al costat d'aquest parc eòlic que suposadament es vol projectar hi ha el Coi del Moro, que just aquest estiu la campanya d'enguany se va descobrir un, una muralla i un, un fosà. Eh, vostè mateix va comentar que des de l'Ajuntament se demanaria l'1% cultural, no?, que és un ajut que es demana a l'Estat per poder preservar aquest jaciment. Com està actualment aquest tràmit? Bueno, vam estar treballant, vam, teníem tot un projecte de redacció del que és eh, les prospeccions i els treballs que s'han de fer al Coi del Moro. Per tant, tot aquell projecte que teníem, tot això s'està negociant eh, en Madrid per a poder aconseguir aquest 1% cultural. Perquè, com bé deies, eh, és una riquesa, és un jaciment íber que tenim. Eh, que malauradament, quan parlem de tots aquests jaciments, doncs necessiten el que podríem dir eh, una una tensió i, una, i un acondicionament per a conservar tot el que són les restes del jaciment, però és que, a més a més, en Guanxa va trobar pues, un mur d'uns fonaments d'una alçada de gairebé dos metres d'alçada, per tant, s'ha dibuixat el que és el poblat Iber, i ara més que mai necessiten fer aquestes actuacions. Per tant, el compromís que tenim tant l'Ajuntament de Candesa en la Universitat de Barcelona, en el seu professor, que a més a més és el director de les prospeccions, que és el Rafael Jornet, com en l'Institut Català d'Arqueologia, estem treballant per a poder aconseguir aquests recursos que entenem que, que tot és complicat perquè sempre entres en un, en un procés de pública concurrència competitiva i, per tant, lluites en projectes que tenen les magnituds que tenen a nivell de l'estat espanyol, però nosaltres entenem de que avui per avui això, pel bé de tothom, eh, no només pel bé de Gandesa, sinó també pel, pel que podríem dir per la història pel patrimoni de tots, necessitem fer actuacions urgents aquí al jaciment del Coll del Moro. Clar, perquè estem parlant que en properes excavacions també es podrien descobrir més coses, no està... Segurament que sí, perquè la sort que hem tingut, doncs, quan aquell, aquell jaciment doncs, va patir diferents atacs i va provocar incendis i demés, i tot el que en les fustes van caure, doncs, van tapar, van tapar tot el que eren les estructures aquelles, per tant s'ha conservat. I, I el més important de tot és que, tal com diuen els tècnics, és l'únic jaciment íber que tenim en aquestes dimensions de dos metres d'alçada. Per tant, si allò, tot allò es pot fer les projeccions i, i es pot restaurar, ens trobarem allà un dibuix d'un poblat íber molt important. I parlant també de recuperar patrimoni de Gandesa, podríem parlar de la Font Calda, que just ara s'hi estan fent obres, què s'hi està fent exactament allà? Bé, bueno, com tots coneixeu, el Balneari de la Font Calda és aquell espai que, a part de ser un espai religiós per tradiciós, també és un espai que és un dels actius més importants que tenim a la comarca de la Terra Alta. No? Just passa el riu Canaletes pel costat, està al vell mig de lo que és la serra de Pàndols i Cavalls, per tant, la via verda, per tant, estem parlant d'un actiu molt important. L'únic que hem fet, i el que estem fent, és, és eh, restaurar i per aconseguir, la, per aconseguir doncs, poder tindre aquell espai en, en totes les, eh, podríem dir, llicències d'activitats necessàries per poder eh, treballar en les activitats, activitats de restauració. Hi havia una sèrie de, de millores que havíem de condicionar el que era el restaurant, sobretot han prioritzat i han millorat el que és l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda, tant al restaurant com al bar, també a l'església, habilitant pues, unes rampes d'accés i després el que és l'alberg. En aquest cas, el que és l'edifici que ja ha anexat, que el volem dinamitzar com a alberg rural, allí s'han adequat unes habitacions per a persones amb mobilitat reduïda perquè sigui un espai eh, inclusiu no?, per a tothom. I a més a més, millorarem tot allò que... Tot allò que que pivota del seu funcionament. En aquest cas, les aigües residuals pues, se millorarà tot el que és el seu tractament, no? a través dels, dels dipòsits d'aigües residuals i tractament perquè l'aigua arriba en unes condicions òptimes eh, al seu abocament quan estiguem finalitzat del tot aquest projecte? Aquestes obres eh, estan a punt de finalitzar, jo estic, entenc que este mes de novembre ja s'acabaran i segurament pues, que ja a començaments d'any, que és ja, pues, quan tornem a l'activitat ja poguéssim gaudir de totes aquestes obres. Parlant d'aquesta activitat, amb la pandèmia s'ha posat més de moda no? el visitar entorns rurals i, i naturals i precisament la Font Calda és un lloc molt concorregut. Aquest estiu heu tingut alguns problemes de massificació? Bueno, no, aquest estiu podríem dir que no hem tingut problemes greus, sí que hem tingut algun pic, però val a dir de que, com que durant aquests, aquests mesos d'estiu se n'ha parlat a tot arreu de que els diferents espais que s'han de protegir, els volíem regularitzar, no? i parlem des del trabocador fins a la de passant per, el toll del vidre Arnes i diferents, diferents punts, la gent n'ha tingut molta més cura. I ja està bé, no?, aquest punt d'alerta, quan l'enviem a la gent n'hi tinguin més cura. Ara bé, eh, com vaig dir l'altra vegada, l'Ajuntament de Gandesa eh, tenim allí unes dificultats orogràfiques, tenim dos accessos, un va pel terme municipal de Gandesa, l'altre és tram del terme municipal de, de Prat de Comte i la via verda que depèn del Consell Comarcal, val a dir que, que les tres administracions tenim molt clar que hem de regular l'accés a la Fontcalda i estem treballant conjuntament. Ara bé, té una complexitat i a més té una complexitat, la, la, complexitat més gran la trobem en el que és el tema de la comunicació. No? A l'inici dels punts d'accés es comunicar en la, en la gent de la Fontcalda. Eh, estem treballant en la cobertura i estem treballant en poder donar-li cobertura i poder millorar el que és... bueno, millorar. fer donar cobertura perquè poguéssim tindre aquesta comunicació i a partir d'aquí pues, regular-ho, perquè així sí, el que sí que volem és que en un futur això es pugui regular per evitar algun episodi o alguna situació greu que algun any havíem estat pues, tenint aquestes situacions complicades. Canviant completament de tema, al juny l'Ajuntament va modificar el planejament del polígon de la plana per poder ampliar parcel·les, per poder encabir, podríem dir, aquest centre logístic de l'empresa Freisley Cosmetics i també atraure noves empreses. Com està actualment aquest tema? Hi ha empreses interessades en instaurar se Ara mateix tot això ja es va, ja es va fer aprovar definitivament, totes les modificacions ja existeixen, per tant el polígon industrial pues, ha pogut augmentar la de, de les naus que s'instal·laran també les que hi ha actualment podran beneficiar-se d'aquesta modificació i també per l'alçada. No? Eren unes limitacions que al seu moment pues, se, va, se va pensar més en, en empreses o indústries que estaven a Gandesa i traslladar-les al polígono que no passen altres empreses que poguessin vindre. Al final tot això ha donat un gir, és a dir, hem modernitzat o hem actualitzat totes aquelles normatives que teníem vigents, cosa que avui ens permeten pues, poder tindre aquestes possibilitats que ens vinguin més empreses aquí. Avui per avui, com, com hem dit algun dia, el polígon industrial està en totes les parcel·les, tots els metres quadrats industrials exaurides, i l'Ajuntament, a part de, que ha treballat ja en aquestes normatives de millorar les que ja estan aprovades, estem treballant en l'ampliació del polígon industrial, estem parlant d'una ampliació de 8 hectàrees, que són aquestes hectàrees que van des de la zona existent ara, la, la fase 2, fins a el que ha de ser la rotonda no? I, i la connexió de, de la rotonda de la C43 amb el polígono industrial. Per, per què? Pues, bueno, per fer-nos més atractius i fer-nos més, més atractius vol dir que, que hi haurà empreses que s'interessaran i que podran vindre i que els hi podrem oferir. Avui per avui tenim estos, les necessitats que tenim és ampliació d'empreses del territori, creixement d'altres empreses i projectes d'altres empreses del territori que ja tenen parcel·les, per tant, en breu podrem anunciar tot aquest creixement que estem parlant doncs, en creixement de 20.000 metres quadrats en aquest sol industrial. I per l'altre costat doncs, tenim a Fresley Cosmetics que ja va començar les obres aquest estiu en una previsió de finalització del maig del 2022 i que, que, bueno, que en aquest cas podem dir que el creixement de, del polígon industrial i de, de, de lo que és les, les indústries avui és molt important i que hem de treballar en aquest futur perquè segurament que tindrem més empreses que estaran interessades canviant un altre cop de tema, hem anat tocant més o menys totes les tecles també del patrimoni gandesà. També una part important és el, el paper no? que va tindre Gandes a la Guerra Civil i concretament fa dues setmanes vau acollir el primer congrés internacional de la Guerra Civil a les Terres de l'Ebre. Per què creu que és important dur a terme aquest tipus d'esdeveniments? Jo em penso que podríem dir la justificació que avui té un congrés internacional de la Guerra Civil i la Batalla de l'Ebre, però que té la finalitat de la recuperació de la memòria, és aquella assignatura que tenim pendent com a societat en tot el que va succeir a la Batalla de l'Ebre i, i per extensió a tota la Guerra Civil de l'estat espanyol. Per tant, que avui l'Ajuntament de Gandesa, conjuntament amb el Centre d'Estudis de la Batalla de l'Ebre i la Universitat Internacional de Catalunya, estiguin treballant en un projecte, com bé dius, no? d'un congrés internacional, i que es faci al vell mig del que va ser la Batalla de l'Ebre, penso que és molt important. I sobretot, en aquest moment, que, que ara és, és, és vital, no? de dir, escolta, hem de recuperar la memòria històrica i ho hem de fer d'una manera de pedagogia, no? i que hi siguin participant les universitats és peça clau, i que ho poguéssim fer eh, en aquest entorn que, que, com bé deia, que es va patir, penso que també és molt important. Per tant, eh, podríem dir que les jornades van anar, aquest congrés va, va ser un èxit, perquè van tindre 120 inscrits, va haver una participació molt important. El ressò que ha tingut i la repercussió ha sigut molt gran, per tant, han de continuar treballant i, sobretot, per fer justícia, no? per, fer... per recuperar la memòria històrica, que moltes vegades ni parlem molt, però que no acabem de fer tot allò que hauríem de fer, i penso que aquest Congrés serà una eina per fer-ho millor. Doncs moltes gràcies, senyor Lutz, per haver acceptat la nostra invitació. Estirem a metèns a l'actualitat de Gandesa i de la Terra Alta en extensió. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs fins aquí l'entrevista d'avui. Demà hi tornem amb un altre entrevistat.